Ja ha arribat als cinemes la pel·lícula Pa Negre i el Club 3C va poder gaudir de la preestrena amb tots els protagonistes del film. Els nostres, els socis, ens expliquen què esperen d'aquesta producció. Pel nom i pel que he vist, la sensació que ha de ser algú de la postguerra, potser. Espero veure una mica la història de Catalunya reflexada en una pel·lícula. I és una cosa que han passat després de la guerra i bé, m'interessa per això. No sé exactament què veuré, però crec que és una pel·lícula que m'agradarà. Jo crec que serà una gran pel·lícula, perquè el Villaronga sempre ha fet bones pel·lícules. Home, Oriol, no t'enredis. La Guàrdia Civil pot venir en qualsevol moment. Vés-te'n ara, que encara és fos. Com vols que vagi? Mira d'arribar fins al Mas del Gudiol, després ja ho veurem. És molt sobre els sentiments de les persones, més que sobre el conflicte polític, sobre els sentiments de les persones afectades per una guerra. Però jo el que més m'importa és el que tu tens aquí. I aquí. Pa Negre és simplement la història d'uns vençuts, que no els hi queda altre remei amb la situació de postració que es troben que actuar d'una manera determinada, i no és precisament com uns herois. Abans de la projecció, vam parlar amb alguns dels protagonistes, entre ells l'actriu Nora Navas. La seva interpretació va aconseguir la Conxa de Plata a la passada edició del Festival de Sant Sebastià. Sí, ja s'ha curat. T'he portat roba i menjar. Va ser emocionant ja anar al Festival de Sant Sebastià i guanyar-lo ja va ser com... Bueno, jo miro enrere i dic, hosti, tinc una Conxa de Plata, o sigui, és una mica una altra persona. I ha sigut, després d'aquest rodatge ha sigut meravellós, i aquest paper que m'han donat l'oportunitat de fer, és com un, no sé, és una bassa de felicitat. La Núria és una nena que està una mica boja, està enfadada amb el món, com si diguéssim, no? Ha viscut una infantesa molt dura, ha madurat molt ràpid, com si diguéssim. Ja sap coses que a la seva edat no hauria de saber. Tia, deixa-la estar. Vull veure què fan. I què vols que facin? Cardar. Cardar? Jo trobo que si un nen es mirés el títol no diria vull anar a veure aquesta pel·lícula, però si després veiés la pel·lícula en realitat diria, ostres, doncs m'ha agradat, saps? Jo crec que els agradaria i estarien encantats d'haver-la vist. Pa Negre és el resultat d'una guerra, el resultat íntim d'una guerra, em sembla a mi, que és el que mostra la pel·lícula, i el meu personatge, concretament, que surt molt poc, el mestre, està francament destruït, i em penso que és una persona que ha renunciat pràcticament a la vida. Mira, Andreu, el que has de tenir clar és una cosa. Si vols seguir estudis, o vols quedar-te aquí, treballant al camp o a la fàbrica, no n'hi ha d'altra. És un personatge que s'enfonsa davant de les desgràcies que estan passant. És com el boig que té les lucidez, no?, per dir el que està passant. Ja s'hi posa la teva mare. La mare? Per què? Deu ser per ajudar-lo a purgar els pecats. Quins pecats? Pecats impurs contra natura. Mira, jo vaig llegir la novel·la fa, no sé si 2 o 3 anys, i tinc apuntat a la contraportada. És magnífica. No sé què espero alguna magnífic com la novel·la. Vaig llegir el llibre i em va agradar moltíssim, i llavors vaig pensar que a veure si hi havia similitud o no, a veure com ho enfocava el director, i per això estic aquí. Va ser una novel·la de l'Emili Teixidor que va ser un best-seller. Quan jo vaig comprar els drets ja es veia la pel·lícula. Quan l'Agustí Villaronga, que li vam oferir, se la va fer seva i va convertir tota aquella història en una història personal, i ell és un gran autor. I després ja en l'Emili varen treballar una mica els diàlegs, que perdessin el pes literari, que conservassin la manera de parlar antiga i de la zona. Llavors ja vaig veure que això anava sol, que no seria una pel·lícula més, sinó que seria una mica la pel·lícula. Morts, dissecats. Aquest seria el teu retrat. El retrat d'un assassí d'ocells.